Avui, al Fricandó Matiner... Per exemple, avui és el Dia Mundial dels Becaris. Sí! Si és que me lo ponéis a huevo, joder. Bé, abans de fer el pitet, que va dedicat a ells, volia llançar una alerta, un avís. Vinga. Atenció. Becarios. Què passa? Per escriure el següent pitet, no s'han fet servir becaris. Oh, molt bé, Ernest. Oh. Així sí, beca. No com de costum. Avui, 8 de maig, és el Dia Internacional del Becari, que ara, per respecte, i em sembla bé, s'aconsella anomenar-los estudiants en pràctiques, perquè sona menys despectiu, malgrat que la seva feina principal, no oblidem, continuï sent aprendre mentre porten cafès, fan fotocòpies i acaten ordres dels seus mentors, perquè ser becari o becària és fer la mili, és posar el primer maó de la carrera professional, és arribar al primer i marxar l'últim, és cometre errors, és fer una feina collonuda, perquè un inútil que està contractat es planti la medalla i no et doni ni les gràcies. Hola. Sí, sí, però passa. Però, estimat becari o becària, has de saber que, tot i que portis un mes a l'empresa i encara no s'hagin après el teu nom, no ets invisible. Vinga. Segur que el vell verd o el desesperat de l'oficina ja t'ha posat l'ull a sobre i molt aviat et tirarà la canya per Instagram. Sí. Però tu que ets jove i no tens un pèl de tonto o de tonta, sabràs superar tots els entrebancs i tots els moments de vergonya. Com quan envies el teu primer mail. Oh, sí. I t'oblidis de posar-hi el document adjunt. O quan diguis que no pots abarcar més volum de feina i el teu superior t'enganxi llegint la Cuore. No! Arc! Però insisteixo, la beca s'ha d'utilitzar. Les pràctiques són per caure i tornar-se a aixecar, per cagar-la, però també per treure'n tot el suc. Per aprendre dels més bons i també de com no s'han de fer les coses. Però el millor de ser becari o becària és... el sopar de Nadal. Allà els teus jefes estaran fora de la seva zona de confort. Tu lluiràs la teva joventut i prendràs la iniciativa a la barra i a la pista de ball. Aquella nit manaràs tu i ells seran els aprenents. Només un consell. Mantén-te lluny del teu únic enemic, el coma etílic. I un dia acabaràs les pràctiques i aflorarà o no el teu talent. En el fons, només depèn d'això que acabis trobant una bona feina. Per últim, no prenguis mai de referent Mònica Lewinsky, la becària, la recordeu, eh? I recorda que Roma no la van construir en un dia, igual que Ferran Adrià no va començar amb les estrelles Michelin del Bulli, sinó fregant plats a la cuina d'un hotel de Castelldefels. Fricandó Matiner, a RAC 105, amb Ernest Codina. El que més matina.